Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Ho dèiem a l'inici, avui ens acompanya el Roger Grimau, l'entrenador del Jack Sants i excapità i exjugador del Barça de bàsquet amb qui va aixecar una Eurolliga entre molts altres títols. I ens acompanya per valorar com afronta la nova temporada amb l'equip sencenc. Roger, bon vespre. Hola, què tal? Com es presenta aquesta nova temporada? Doncs apassionant. Serà complicada perquè és una lliga difícil. Nosaltres hem fet un equip molt jove, però amb molts reptes i molta il·lusió pel davant. Quin és el vostre objectiu? No hi ha cap objectiu a nivell de resultats, però jo crec que ens hem de marcar una visió d'equip diferent a la que hi ha a la Lliga, no? Precisament per ser tan joves, no? Doncs jugar d'una manera divertida, que ens ho passem bé, que tots els jugadors creixin i que a final d'any siguin millors jugadors i fins i tot, si podem, millors persones que el que eren a l'inici. I amb això estem, s'ha de treballar, ens ha tocat perdre els 3 primers partits de Lliga i això sempre és més difícil treballar, però ells estan amb molt bona actitud. No busques, per tant, tants resultats com potser joc o creixement dels teus jugadors? Sí, aquest és el meu objectiu principal, el que passa és que, òbviament, estem competint i volem guanyar. Et mentiria si et dic que no, que em fot cada dia que perdem o que... No, òbviament aquí tots volem guanyar i som guanyadors, però també som conscients que això és un procés i que les coses cauran pel seu propi pes, hem de treballar, som un equip nou completament, no em coneixen a mi com a entrenador, no els conec jo amb ells com a jugadors, portem poc temps, entre ells sí que es coneixen perquè han jugat molts contra ells i fins i tot han sigut companys, però com a equip encara ens falta, no? Aleshores, tot això és un procés, però ja estic convençut que serà un bon any per nosaltres. Què pots aportar tu personalment amb la teva experiència al projecte del Jack Sants? Doncs una miqueta espero aportar, com dius, tot el que jo he viscut, però també és un moment que per mi per rebre molta informació, per aprendre moltíssim dels jugadors, és una etapa nova per mi, és el primer any i també no només és el que jo pugui donar, sinó el que jo rebré, no? Aleshores, coneixements de bàsquet, he tingut la sort de tenir grandíssims entrenadors, tant a formació com en professional, i de tots ells he anat aprenent cosetes i espero poder-ho transmetre i sobretot el que més la paraula no m'amoïna, no? Però el meu foco, diguéssim, és en transmetre la il·lusió i la passió que tinc pel bàsquet, no? Perquè jo sé que si aconsegueixo transmetre això, doncs tot l'altre anirà més rodat. Ara comentaves que heu començat la temporada amb 3 derrotes de 3 partits. Quina valoració fas d'aquest inici i com penses revertir una dinàmica negativa que ja s'acumula de partits de la temporada passada amb Miquel Larraz, que ja es va sumar un seguit de derrotes bastant consecutives? Com penses capgirar tot plegat? Bueno, jo crec que s'ha de separar l'any passat com d'aquest any, perquè primer van fer una temporada molt bona i un cop ja van assolir l'objectiu, doncs ja suposo que va ser una altra història, no? A part, l'equip és totalment diferent, només queda el Ferran i el Bernat, que estava júnior, que anava pujant. I com es capgira aquesta situació? Treballant més, veient les errades que fem, sobretot en defensa, però també en atac, treballant-les als entrenaments, tant tècnicament com tàcticament, però sobretot és estar tranquils, saber que estem fent una bona feina i com t'he dit ja més d'una vegada, estic convençut que això ho revertirem. Quina creus que serà la clau de la temporada pel Jack Sants? Doncs que siguem capaços de construir un equip sòlid i siguem un equip, ara mateix jo et diria que som uns quants jugadors formant un equip, però encara no som l'equip com a mi m'agradaria o com jo vull que estigui. En el moment en que això sigui un equip que tots anem a una, no dic que no anem tots a una ara, no? Però són coses que s'han de treballar. Doncs jo tinc molta fe perquè són jugadors amb molt de talent, s'ha de treballar tots junts, a nivell defensiu, a nivell ofensiu també, però tinc molta fe tant als jugadors com amb l'estaf que tinc. Pel Jack Sants, el bàsquet formatiu té un valor cabdal dins de l'estructura del club. Quin valor li dones tu com a entrenador a la formació de jugadors?
Home, Jack és un dels clubs importants en quant a formació d'equips, no? Si treus els grans clubs, puguin ser Barça, Penya, fins i tot Hospitalet, doncs el Jack jo crec que és un dels referents a la ciutat. A més, aquest any han portat entrenadors amb molta experiència en formació i molt bons entrenadors, perdona, i jo crec que això és important, i mica en mica doncs, que del Jack vagin pujant jugadors i estiguin si podem aconseguir que estiguin al primer equip, doncs fantàstic. Com ho pots impulsar tu des de la banqueta? Tens accés a categories inferiors del Jack per impulsar i per fer créixer, diguéssim, jugadors de categories de formació? Tenim molt de contacte i fem reunions periòdiques, tant el director tècnic, el Gerard Cuenca, ens reunim tots els entrenadors i es parlen. Ja hem creat un grup com per cada entrenador portar les seves, el que creu que és millor, les seves aportacions. Més endavant segurament anirem penjant vídeos dels entrenaments, perquè no, és una miqueta que tots anem aprenent de tots i anem veient exercicis i anem, fins i tot hi ha tecnificacions que em consta que s'han apuntat molts nens i on no només serà l'entrenador d'aquell equip qui ho portarà, sinó que anirà altres entrenadors. Vull dir que és una que estan treballant ara nou aquest any i que crec que és el camí que cal seguir. Creus, però, que malgrat aquests exemples que ens comentaves i a Jack Sands, en general falta apostar pel bàsquet formatiu i per crear i educar joves per jugar a bàsquet i altres esports en general? Bueno, ara, si anem una miqueta més a dalt, més a nivell professional, doncs ara s'està apostant perquè no hi ha un altre, perquè no hi ha diners, i s'està apostant molt pels joves, que això és bo perquè hi ha més joves que poden pujar, no? Clubs com el Joventut de Badalona, per exemple, estan havent... Ja històricament hi ha hagut molts, no? Però potser es té més oportunitats doncs, perquè no hi ha tants diners i s'ha d'apostar més pels joves, no? Però el bo seria que s'apostés si hi hagués diners, diguéssim, no? Vull dir que la gent aposti pels joves, perquè al final jo estic convençut que en un equip, quan hi ha jugadors que senten allà on estan jugant, perquè jo ho he viscut per experiència pròpia, l'equip és molt millor. Parlem ara de la teva figura com a entrenador. Com apareix el teu nom per entrenar Jack Sands aquesta temporada? Doncs a mitjans de l'any passat em van trucar tant el Gerard com l'Albert per sondejar. Ells sabien que jo m'estava traient el títol al superior d'entrenador i vam fer un cafè un dia, em van comentar que tenien ells un projecte nou, que tenia intenció de portar diferents entrenadors al club i em van preguntar quina era la meva predisposició i els vaig dir que la meva idea era entrenar, que jo anava més enfocat a fer un sènior, que era el que em venia de gust, perquè jo l'any passat vaig estar fent un PDP de la Federació Catalana, que amb nens, que també m'ho vaig passar molt bé, però sentia que aquest any havia de provar amb un sènior, si podia ser Lliga EVA, doncs perfecte. Llavors, aquí vam anar parlant, em van passar diferents coses, que si feien Copa, EVA, diferents coses que van passar, i al final, ja et dic, molt content d'estar aquí. Aquest any t'entrenes com a primer entrenador després de la formació de l'any passat. Com et sents en el teu debut a les banquetes? Bé, amb molta responsabilitat. Jo em prenc les coses sempre molt seriosament, no? Quasi professionalment, tot i que no ho és, però sí que m'agrada molt preparar els entrenaments, estic tot el dia pensant què puc fer amb aquest jugador, amb aquest altre, no? Què li puc treure més rendiment, quin tipus d'entrenament necessito per les coses que no fem tan bé. M'estic passant bé, la veritat és que m'estic passant bé, tinc un grup de treball, tant el Bernat com l'Albert com el Jan, el preparador físic, doncs que crec que em congenem molt bé i que es treballa molt a gust i content. Potser millor del que m'esperava fins i tot, per ser el primer any. Quina diries que és la teva filosofia com a entrenador? A veure, no sé, tampoc et sé dir exactament això és així, no? Perquè també és un any on la meva idea de bàsquet l'haig d'intentar implantar en un equip jove, però segurament si m'haig de decidir és un bàsquet alegre, on no donem per perduda ni una pilota, no? Em poso molt nerviós quan la pilota va botant i ningú hi va i s'hi tira, no? Tot això, no? Però sobretot la idea de formar un equip, perquè sempre ho havia cregut, però en els últims anys de carrera encara molt més,
doncs això que t'he dit abans, no? D'intentar fer que siguem un equip, perquè sé que hi ha equips que potser seran millors, però si nosaltres som aquest bloc, podem guanyar sense, no diré que sense problemes, però llavors també ara jo també moldejant-me i és diferent passar de ser jugador a ser entrenador i vaig veient coses que jo pensava que les volia d'una manera i potser les haig de canviar, coses que ni m'havia pensat doncs em venen al cap i ara mateix, clar, tot és fa un any, no fa ni... bueno, no un any no, fa un mes i mig, no? Diguéssim que realment soc primer entrenador, aleshores queda molt de camí pel davant i molt per moldejar. Quan prepares els entrenaments i estàs a la banqueta durant els partits, penses en el que senties i el que feies quan ets jugador? És com un mirall que tu t'ajuda a l'hora de guiar i orientar els teus jugadors? Tinc una miqueta d'amics, no? Del que pensaven els entrenadors, de quan fem un exercici o jo proposo un exercici, si m'agradava o no m'agradava, no? Al final considero que amb tot aquest any, que és molt important tant per ells, els jugadors, com per mi, d'aprendre, un aprèn quan s'ho passa bé, quan hi ha emocions, quan hi ha... no? Aleshores intento tenir-ho en compte, no? Però també sé que hi ha moments que hauré de fer exercicis, doncs com a mi segurament també em passava, que seran avorrits i que els hauré de fer, però jo sé que els jugadors pensaran que són avorrits, però la meva feina aquí serà fer-los entendre que és molt important que aquest gest tècnic es faci bé perquè després del partit, si no, es perden les pilotes. Vull dir, és tot una miqueta un mix de tot plegat. Què t'aporta a tu personalment aquesta experiència a les banquetes del bàsquet? Doncs molt. A més, jo l'any passat vaig fer un màster en coaching, no? I que té molta relació amb tema de lideratges, entrenar, gestió de persones, i és un doble entrenament per mi aquest any, tant d'entrenador com de coach, no? Que és un món que també m'apassiona molt. Aleshores, per mi aquest any és una barreja de moltes coses que jo crec que és... si un entrenador és capaç de ser coach i ser entrenador, no? Double coach, que dic jo, no? Que és coach, en anglès, al bàsquet se li diu entrenador coach, doncs trobo que pot ser un bon recurs per mi tot això. Què diries que és el més difícil de ser entrenador? És difícil, crec que amb els partits que hem fet fins ara hem repartit bastant bé, sempre hi ha algun jugador que es queda amb menys minuts i com miro estadístiques dic, ostres, em sap greu, no? Perquè realment tots treballen bé, però és difícil que 11 juguin, és quasi impossible, no? Llavors potser en aquest aspecte és de les coses que més m'està no costant, però sí que em sap greu que després quan miro. Llavors és qüestió d'anar a parlar amb el jugador en qüestió per explicar-li el perquè de que no ha jugat tant, o sí o no. Sí, això és el que més m'està costant. Què és el que més t'il·lusiona d'aquest projecte a Jacksans? Entrenar i sense més, no tinc cap pretensió més que no sigui entrenar i el dia a dia i passar-m'ho bé cada dia, intentar doncs el que he dit abans, no? Transmetre tot el que jo sento per aquest esport i si cada dia arribo a casa satisfet amb la missió que jo tenia, doncs ja estic content, però no em marco ni objectius de cara a l'any que ve, ni d'aquí 2 anys, jo estic vivint el moment, visc el dia, no penso ni en el futur ni en el passat i intentar passar-m'ho bé. I el que et fa més por o respecte d'aquesta aventura? No arriben a ser pors, però sí que és això, intentar... Penses, no? Si seré capaç de transmetre tot això que estic dient, si la meva il·lusió no xoca amb la seva, no? És a dir, si llavors... Però pors no tinc. Tinc moltes ganes de fer. Tenia claríssim que aquest pas l'havia de fer i es va donar amb el Jack. A més, jo que havia començat a jugar a bàsquet al Jack, doncs era com tancar un cercle o obrir-ne un altre i em feia molta il·lusió, tenia molt clar. Llavors, fora de les pors normals que tots el fa quan surts de la teva zona de confort, que es diu, no? Clar, jo he deixat de jugar a bàsquet, que era el que s'havia de fer, i el que em passava, i ara totes les coses que m'estan passant és com... sí, és el món del bàsquet, però no mai havia entrenat, no? Llavors, anar trepitjant aquests terres que es mouen és divertit també. Com canvia la mirada d'un jugador respecte a la d'un entrenador
dins del bàsquet i a l'hora d'afrontar partits? Bueno, mira, i no és professional, però ja puc dir directament que un entrenador està tot el sant dia pensant en el seu equip. I quan tu ets jugador també hi penses, però bueno, fas la teva, vas a entrenar, entrenes, dones el màxim, fas el que això, però ja te'n vas a casa. Algun dia pots marxar emprenyat perquè l'entrenador t'ha dit això, perquè t'has picat amb un jugador, perquè no l'has ficat, però vas, sopes, dorms i ja està. I l'entrenador estàs tot el dia pensant. Ara comentaves, tu vas començar la teva trajectòria al món del bàsquet al Jack Sands. Què recordes del teu procés de formació aquí al barri? Doncs mira, algo molt semblant al que em passa aquest any, que és molta il·lusió els dies d'entrenament. Jo recordo quan era petit, eren 10-11 anys, i eren dimarts i dijous, sempre me'n recordaré això. I llavors jo m'aixecava, anava al col·le, content perquè sabia que quan sortia a les 5 venia caminant cap allà, bueno, aleshores era allà al carrer Begur, i tenia entrenament, vull dir, molta il·lusió. Recordo aquella època molt maca. Després de sortir de Jack Sands ja vas començar la teva trajectòria. T'hauries imaginat mai que acabaries fent el que has aconseguit? No, era impossible. Sempre em preguntaven si havia somiat mai jugar al Barça i dic no, és que és impossible. No havia arribat ni a somiar-ho perquè no ho creia possible, no? Era com, dic jo, arribat un punt, amb 17 anys potser, dius, ostres, doncs, home, dedicar-me a això, al bàsquet, com a professional seria xulo, no? Però clar, mai hagués pensat que la meva carrera seria la que ha sigut. Amb el Barça vas aixecar una Eurolliga. Quin és el secret per a guanyar una Eurolliga de bàsquet? Doncs molt relacionat amb el que t'he estat parlant abans. Fer un bon equip. Ser un bon equip. Eren molt bons jugadors, òbviament, perquè si repasses la plantilla era brutal, però la clau d'aquell equip era la química que teníem i el bé que ens portàvem, i portar-se bé no vol dir que sempre és jiji-jaja, sinó que hi ha moments de contacte, de cops, de moments de mala llet, d'això, però la química que hi havia era brutal i tots sabien cap on anàvem i cadascú sabia exactament què havia de fer i no hi havia egos ni històries, no? Cadascú estàvem al servei de l'equip, que això és fonamental per un equip, que tots els seus jugadors i entrenadors i tothom que estigui, staff, posi al servei de l'equip tot el que és capaç de donar. Llavors, aquell equip era brutal en aquest aspecte. Després de molts anys, però al Palau Blaugrana vas abandonar el Barça. Com va ser aquesta decisió de deixar enrere el Barça i canviar de club? Bueno, clar, jo no el vaig deixar, sinó que em van deixar a mi, si no hagués sigut complicat. Tot i que ara mateix estic molt content del fet d'haver deixat el Barça, haver viscut a Bilbao, per exemple, haver tocat l'experiència a Manresa, perquè això és una cosa que m'ha enriquit com a persona, tant a mi, a la meva família i com a jugador, brutal. Però en aquell moment concret del que em diuen que el recordo perfectament, ara, el dia que em van dir que no continuava, i és un dels dies més tristos, diria quasi de la meva vida, no només de la meva carrera esportiva, sinó de la meva vida, perquè significava sortir del Barça, que era com despertar aquest somni, no?, que parlàvem abans. Llavors a tu et truca un membre de la directiva del Barça i et diu que no segueixes al club. Sí, ja l'any anterior havia sigut un any, jo tenia un contracte amb una opció, i l'any anterior van executar l'opció, vull dir, jo em vaig quedar, però ja va ser molt tard i molt a última hora, llavors, òbviament jo l'últim any ja m'olorava que podria passar, que no. I bueno, sí, em va trucar el Joan Creus, que era el director tècnic en aquell moment, i em va dir que anés al despatx, llavors jo, si em diu que vaig al despatx és que òbviament em comunicava, no? Amb bones maneres, perquè si no millor que no t'ho diguin per telèfon, no? Que hauria sigut lleig, però si et diuen vine al despatx dius, ostres, bueno, ja sé que em diràs, però bueno, anem. Sí, Ara comentava la teva experiència a Bilbao i a Manresa. Quines diferències hi ha entre jugar al Barça i jugar a Bilbao o a Manresa? Bueno, grans diferències en quant a que els clubs són molt diferents, però al final cada club té el seu objectiu i les seves metes i a tot arreu has de lluitar per elles. Vull dir que pel Barça era guanyar l'Eurolliga, per Bilbao va ser final d'Eurocup i fer una Eurolliga espectacular i intentar Copa del Rei i per Manresa salvar-nos. Però jo poso tot al mateix nivell, al mateix nivell de compromís, al mateix nivell d'objectius, i una de les coses més orgullós que estic quan em pregunten sobre la meva carrera és que a tots els clubs on he estat els objectius d'aquell club s'han complert. Llavors per mi això és em surt el somriure, no? Perquè home, després repassem i clar, guanyar l'Eurolliga és fantàstic, però és que salvar-se com ens vam salvar amb el Manresa a l'última jornada guanyant el Madrid a casa seva és brutal, saps? I amb això estic molt, molt content. Amb el Bilbao i el Manresa vas haver-te d'enfrontar al Barça, el teu equip, amb l'equip de la teva vida.
Què vas sentir quan vas haver de jugar contra el Barça al Palau i també doncs, a casa del Bilbao i el Manresa? Els retorns sempre són molt emotius. A part, jo he tingut la sort de tenir grans rebudes al club anterior on havia estat, no? Això és una cosa també de les que m'emporto. És difícil, especialment, jugar contra el Barça. Ja havia jugat abans de fitxar pel Barça, però bueno, al final ets professional i t'has d'intentar que les emocions no t'embarguin aquell dia. I després de tot aquest viatge pel Barça, el Bilbao i el Manresa, tornes al Jacksans. T'esperaves tornar a casa? Consideres casa teva, Jacksans? Sí, considero un club especial i no sé si m'hagués trucat qualsevol altre club, si m'ho hagués plantejat o hagués tingut tan clar que sí que ho agafava. Però, bueno, sí, em fa molta il·lusió. Em fa molta il·lusió que la meva primera experiència com a entrenador, que no sé si serà l'última o serà l'inici d'una carrera, no ho sé, perquè pot ser que això s'acabi aquí com que continuï més, doncs sigui el JAC. Sí que em fa especial, sí, em fa molta il·lusió que sigui el JAC. Ja per acabar, aprofitant que tenim aquí, deixem fer-te dues preguntes ràpides per analitzar l'actualitat del Barça de bàsquet. Com veus aquest Barça-Las actual? Bé, estan en construcció. Aquest any no hi ha hagut molts canvis de jugadors, però sí que ha vingut un entrenador nou amb les seves idees. Aleshores, estan en un procés de conèixer també, no? I què vol l'entrenador, i un jugador molt important d'aquest Barça serà Rice, doncs és important que s'acopli bé a l'equip i tothom el coneixi. Però a mi m'agrada l'entrenador, m'agrada com jugava l'any passat, m'agrada com jugava a Olympiacos i crec que pot ser un bon any pel Barça. T'agrada doncs aquesta incorporació de Georgios Bartzokas pel Barça? Sí. Creus que pot aportar coses positives i de renovació? Sí, dels entrenadors que sortien a premsa, que no sé realment quin era exactament el que s'havia parlat o el que no, jo era un dels que pensava que podia ser un bon entrenador pel Barça, perquè veient els equips on ell havia estat, a mi el tipus de joc que fa doncs m'agrada, no? Llavors jo crec que si aconsegueix implantar-ho aquí o que, bueno, ja et dic que això és difícil, perquè acaba de començar i implantar un estil de joc és difícil quan portes molts anys al mateix entrenador, no? Però jo crec que tinc confiança. Creus que serà capaç de guanyar títols importants aquest Barça? Bueno, aquí dependrà una miqueta el que t'he anat explicant de la química de l'equip, i perquè crec que tant CSKA com Fenerbahçe, fins i tot Madrid, estan un passet per damunt de Barça i dels altres, però el Barça està allà. Llavors, moltes vegades això pot suplir amb aquesta química, amb aquest joc en equip. Però sí, crec que pot estar lluitant per guanyar títols. Doncs estarem pendents. Roger Grimau, entrenador del sènior de Jacksans, gràcies per ser aquí i molta sort en aquesta temporada tan il·lusionant que t'espera. Un plaer, moltes gràcies. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.